No genero prou expectatives amb l'inici. Què puc fer? Ara, quan llegeixo, em fixo en coses que no veia. Sempre igual. La idea la tinc clara, però el text no queda prou bé. L'escola d'escriptura té la clau que busques. El nou format de videocursos en directe. Classes online en les quals pots participar des d'on tu vulguis, mitjançant una tecnologia molt intuïtiva que combina videoconferència, compartició de continguts i àudio integrat. Ara pots descobrir l'escola d'escriptura més gran d'Europa des de casa o des d'on vulguis. Nou format de cursos virtuals. Fàcil, còmode, magistral.